Continuen les celebracions a Sant Antoni arreu del territori. Aquest cap de setmana va ser el torn de Serinyà i desenes de cavalls, gossos, però també altres animals com xais, van passejar pels carrers de la població. Serinyà ha estat el tercer municipi del Pla de l'Estany en celebrar aquesta festa, que enguany complia la 19a edició. L'alcalde de Serinyà, Josep Antoni Ramon, s'ha mostrat satisfet de la participació amb la que compta i que any rere any es mantingui aquesta tradició. A més, explica que cada vegada es van fent més passos per passar de la tradició de la festa de Sant Antoni a convertir la celebració en un homenatge a la gent que treballa amb els cavalls. Són d'aquestes tradicions que, si no hi fossin, les trobaríem a faltar. Per tant, enhorabona i benvingut al Sant Antoni un any més. Això que dèiem, no? Sembla una festa molt tradicional, però aquest any el penó ha recaigut sobre unes noies joves que estan a la hípica Equinatur i que ho fan com a esport, no? I per tant, diguem-ne que el penó justament d'aquest any jo crec que s'ha d'entendre com un reconeixement a la feina d'aquestes noies. I per tant, això que sembla una cosa molt tradicional i molt clàssic, fixa per on aquest any doncs, el penó recau amb aquestes joves i que per tant és una mica un premi a l'esforç. Les activitats van començar dissabte a 4:45 de la tarda amb un recorregut fins a l'hípica Equinatur, on es va lliurar el penó a les genets Nídia Cabanyes, Berta Dorca, Mariona Font, Regina Beltrán i Helena Gassiot. La tarda va continuar a 7:15 amb l'espectacle Estrea, a càrrec d'Equinatur i Excalibur. El gruix d'activitats va ser el diumenge, que va començar amb un esmorzar. A 11:15 del matí es va fer una ruta en cavall pels voltants de Serinyà i a 12:00 les activitats van tornar al centre del poble, on es va fer una missa en la que es va beneir el penó i tot seguit va continuar la benedicció dels animals. La festa es va acabar amb un dinar de germanor i l'encantament de donacions a Sant Antoni.